anys treballant molt dur, venim d'una pandèmia fent rècords de producció, ho hem donat tot, sempre ho hem fet i sempre ho farem, i que l'empresa per diners, per números, quan no es justifica, utilitzi la IA, l'automatització per deixar gent del carrer fora, no ho entenem, la veritat. Estan darrere nostra i si es complica la situació, que es preparin perquè no serà fàcil per a ells.